Grup C, taula C. Manel Rodó, Guillem Joan, Grup 8, taula 8. Eric Fites, Joan Barà, Josep Maria Aragó, Alicia Pérez. Grup 9, taula 9. Daniel González, Josep Aragó, Carlos Arús, Josep Escola. Grup 10, taula 10. Lluís Sánchez, Alexandre Marc Sánchez, Jaume Pous. Grup 11, taula 11. Raúl Motes, Gerard Nico, Eloy Ruiz, Atenaro. Deixem caure, Nico. Molt bé, molt bé. Vamos, va! Tria-la sense pressa. Bé, Nico, bé, bé, bé. Sigues llest, Nico. Vamos! Gira amb Canell. Som-hi. Vamos! Nico. Vamos, Joe! Vamos!